Benvinguts i benvingudes al Notícies Resum. Els municipis afectats pel tancament previst de les centrals nuclears espanyoles han començat a rebre els fons de transició nuclear. Es tracta d'una sèrie de paquets econòmics que, a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, han deixat 175.000 euros per a la dinamització econòmica. Aquests fons, que ara gestiona la Generalitat, han de quedar sota potestat d'una nova secretaria tècnica a partir d'ara, una oficina que el govern tindria intenció d'instal·lar a Tortosa. És per això que, amb Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant al capdavant, el Baix Camp i el Priorat fan fons comú per reclamar-ne una segona seu. Diversos municipis de l'àrea d'influència de la central nuclear, juntament amb la Cambra de Comerç de Reus i PIMEC, han escenificat unitat aquesta setmana. La proposta que almenys hi hagi una seu al Baix Camp la traslladaran a la pròxima reunió de l'òrgan de govern dels fons de transició nuclear, el 9 d'abril. La decisió final correspondrà, però, a la Generalitat de Catalunya. Que nosaltres proposem que hi hagi dues seus de la Secretaria Tècnica, una a les Terres de l'Ebre que representi a les Terres de l'Ebre i una altra que sigui aquí al Baix Camp per representar les altres quatre comarques. No? I llavors el que no que quedi molt clar que el que nosaltres no volem cap confrontament territorial, al contrari, que poden ser alternatives, és a dir, i que hi hagi un ens, és a dir, la Cambra de Comerç de Reus, que doncs vetlli perquè el reglament a les dues seus que nosaltres proposem de Secretaria Tècnica se segueixi el reglament de la mateixa manera, no hi hagi descompensacions. La setmana que deixem va començar amb novetats pel que fa al mercat del carrilet. Les paradistes s'han reunit aquest dilluns amb l'alcaldessa de Reus, Sandra Guaita, i alguns dels seus regidors. La finalitat de la trobada ha estat anunciar la pròrroga del contracte de les parades fins que comencin les obres del que ha de ser el nou mercat del carrilet, unes obres que no es preveuen pas abans del 2026. El proper mes de juny s'acaben els contractes de lloguer de les parades del mercat del carrilet, una qüestió que preocupava les paradistes, donada la incertesa que girava al voltant d'aquest equipament en el darrer any. De fet, el passat mes de juliol ja es va anunciar que l'equipament es quedaria en la mateixa ubicació que fins ara, i amb la continuïtat de lloguer, les 12 parades ubicades al mercat podran continuar amb la seva activitat fins que comencin les obres del que ha de ser el nou mercat del carrilet. Una cosa que els preocupava molt a les paradistes era si es podien quedar amb aquest mercat del carrilet fins que es comencin les obres, pel tema dels contractes de lloguer que tenen vigents fins al mes de juny d'aquest 2024, i treballant amb els serveis tècnics de la casa, els hem comunicat avui que les paradistes es poden quedar amb el contracte de lloguer sine die fins que comencin les obres justament del nou mercat del carrilet. De moment, contents. La veritat és que estem contents. Més relaxats, la veritat. Saber que ja és segur que ens prologuen i que continuem aquí. Per altra banda, la reunió també ha servit per donar a conèixer algunes propostes per tal de dinamitzar l'espai més enllà de l'activitat comercial. En aquest sentit, en els propers mesos, els centres cívics i els casals de gent gran podran anar a fer activitats al mercat del carrilet. Que garanteixi, no?, que més enllà d'una acció comercial de primera línia, com tenen les paradistes del mercat, doncs també omplim de vida i de reusencs i de reusenques el propi mercat. Per tant, amb aquesta voluntat, amb la voluntat de que el sud de la ciutat segueixi creixent, amb la voluntat de que aquest equipament municipal sigui un equipament imprescindible a la nostra ciutat, seguim treballant, no tan sols com els dèiem a les paradistes, per la definició del nou mercat del carrilet, sinó també per la nova definició urbanística de tota la zona, d'aquesta zona sud de la ciutat. Des de l'Ajuntament també s'ha manifestat que s'està treballant en l'avantprojecte del que ha de ser el nou mercat del carrilet, però que no s'espera que les obres puguin començar abans del 2026. Encara a Reus, el període gratuït de la ganxeta que s'havia d'acabar aquest dijous s'allargarà fins al 9 d'abril. L'Ajuntament fa un balanç molt positiu de la posada en marxa d'aquest servei de bicicleta pública compartida. Asseguren que hi ha 3.500 usuaris registrats, que han fet uns 10.000 trajectes durant el mes de febrer. Entre els aparcaments amb més freqüència hi ha el de l'estació de trens i el de la plaça de Sant Francesc, que s'han d'ampliar els pròxims mesos. La ganxeta continuarà sent gratuïta fins al 9 d'abril. Així ho ha anunciat el govern de Reus aquest dijous, quan hauria d'haver acabat el període de servei gratuït previst inicialment. La valoració que el consistori fa d'aquest primer mes és molt positiva. Les dades que s'han fet públiques són que s'han registrat uns 10.000 trajectes entre els 3.500 usuaris registrats a l'aplicació. Aquest primer balanç serveix al govern per anunciar l'ampliació de dues zones d'aparcament, la de l'estació de trens, que ara té 20 ancoratges, i la de la plaça de Sant Francesc, que en té 16. A més, d'aquí dues setmanes ha d'entrar en vigor el canvi del reglament que permetrà que els joves d'entre 14 i 16 anys també puguin fer servir la bicicleta pública compartida, un dels motius que explica que s'hagi allargat el període de gratuïtat.
Tenim a la gent jove que encara no s'ha pogut agafar la bicicleta pura i compartida, que si comença més o menys el dia 11 tindrien un mes aproximat, és després també de la Setmana Santa, és a dir, no, una miqueta de, per veure les diferents experiències, dintre també dades de vacances, bueno, una valoració que hem fet i creiem convenient marcar-ho en aquell dia. Els trajectes fets durant el mes de febrer es mouen entre els 4 i els 12 minuts de durada. L'Ajuntament confia en la consolidació de la ganxeta, especialment tenint en compte el perfil d'usuaris que s'han detectat fins ara. Hi ha perfils de tot i ja han detectat que hi ha un cert perfil de persones que està utilitzant cada dia la bicicleta i la fa anar, doncs, a més, per anar a la feina o per fer les seves tasques. Per tant, ja tenim un perfil, jo crec, molt fidelitzat que utilitzarà la ganxeta en el moment que comencen els abonaments a ser de pagament i després tenim gent puntualment que l'està agafant. A més de les dues estacions que s'ampliaran, també s'ha registrat una freqüència alta d'ús a la de Jardins de Reus, a la plaça de les Oques o a la del Greco. Pas endavant en l'arribada de Loti Energy Materials a Baix Camp. Unes setmanes més tard del previst, l'Ajuntament de Mont-roig ha arribat a un acord amb l'empresa coreana per la compravenda dels terrenys del polígon industrial als Comellarets, espai on s'ubicaran les futures fàbriques de components de bateries elèctriques. El batlle montrogenc Fran Morancho explicava a Canal Reus ara fa unes setmanes la seva voluntat de convocar un ple abans d'acabar el mes de febrer per aprovar el contracte de compra-venda dels Comellarets amb el grup Lotte. Finalment, no ha estat possible complir amb la previsió, donat que l'acord no s'ha fet efectiu fins aquesta mateixa setmana. Més concretament, l'entesa ha tingut lloc aquest dimarts després de diverses setmanes de negociació sobre els detalls i les condicions del contracte de compra-venda de l'espai on s'han d'ubicar les fàbriques. Segons s'explica textualment en un comunicat del mateix Ajuntament, el procés de transacció ha estat llarg perquè la redacció del document ha requerit precisar alguns conceptes jurídics per donar seguretat a l'empresa en aquest projecte considerat estratègic. I és que es tracta de la primera gran inversió de Lotte a Europa. Ara, aquest conveni definitiu i crucial per l'avanç del projecte s'ha de validar i haurà de passar pel plenari, en aquest cas ordinari, que està previst pel pròxim 11 de març. Per la seva banda, des de la plataforma Defensa Mont-roig han assegurat, a través d'un altre comunicat, que continuaran treballant per aturar l'arribada d'aquest projecte al municipi. L'Ajuntament de Cambrils i el Club Nàutic del mateix municipi han acordat suspendre l'edició 2024 de la Fira Marítima de la Costa Daurada. L'objectiu de l'ajornament és trobar una nova fórmula, diuen, per promocionar el sector entre professionals i aficionats i, al mateix temps, obrir el port i les instal·lacions del club a totes les persones que vulguin conèixer el món de la nàutica. La decisió de reformular l'esdeveniment arriba després de constatar, segons expliquen des de l'organització, l'evolució i les noves tendències d'altres fires d'Europa. D'aquesta manera, la Fira Marítima de la Costa Daurada cancela la seva 15a edició. Després de poc més de mig any al capdavant de l'Ajuntament, els cambrilencs comencen a alçar la veu per queixar-se de, segons expliquen alguns, poca transparència per part del govern. La denegació d'unes preguntes al plenari i les al·legacions respecte a l'augment dels impostos ha fet que diverses associacions de veïns s'estiguin formant ara en una federació per guanyar força i aconseguir que el govern de PSC, Esquerra, Junts i Podem els donin explicacions. Des del consistori, per la seva banda, acusen aquestes entitats veïnals de ser partidistes. El passat mes d'octubre, el govern de Cambrils anunciava un augment dels impostos de cara al nou exercici del 2024. Una pujada que suposa el 9,5% en l'IBI, l'impost sobre els béns d'immobles, i també l'1% en l'impost de vehicles de tracció mecànica. Encara que l'augment d'impostos hagi estat notícia en molts dels municipis d'arreu del país, tenint en compte la situació econòmica actual, per a moltes famílies es fa complicat poder suportar els comptes de cada llar. I d'això és el que es queixen precisament un grup d'associacions de veïns de Cambrils. L'impost de l'IBI l'han augmentat 3 vegades més. Això s'hi ha d'afegir que la compra, la llum, el gas, la gasolina, totes aquestes coses han augmentat per damunt de l'IPC. Hi ha famílies que no arriben a final de mes, tal com caldria. Després de reunir-se i redactar un seguit de preguntes dirigides a l'equip de govern, s'han trobat amb una porta tancada a l'Ajuntament. La resposta va ser que no els volien respondre i els van denegar preguntes i al·legacions. Si no ens escolten, no tenen cura del ciutadà, que és el que representen, i del qui cobren, i no escolten a ningú i fan ús del poder per fer el que volen, de dir, bueno, hem decidit això, es fa així, no han contestat a les preguntes que se'ls van fer sobre el portal de transparència, que diu una cosa i no és correcta, i volem que ens donin
explicacions sobre aquest tema. D'això no ens han dit res. Nosaltres, que ara els nostres associats i veïns de Cambrils, ens han quedat amb el dubte de dir, bueno, jo et faig una pregunta i tu em dius que desestimo la pregunta, què classe de resposta és aquesta, no? Llavors estem demanant explicacions, sabem que la resposta pot ser un no, evidentment, però serà un no perquè hi ha uns arguments que sustenten aquest no. Llavors nosaltres el que volem és que ens expliquen aquests arguments. Davant aquesta opacitat que denuncien que hi ha en l'Ajuntament, la voluntat és agrupar totes les entitats veïnals per a fer una federació. El que li agrada a l'Ajuntament és allò dividir i venceràs. Llavors hem decidit unir-nos per tindre més força i més pes, però això volem demostrar a l'Ajuntament de que aquí els veïns estem per algo, no només per pagar els impostos i callar la boca. Volem que se'ns escolti, no que se'ns menyspreï. Des de Canal Reus s'ha consultat aquest conflicte amb el govern cambrilenc. Fons municipals han declarat que aquestes associacions de veïns tenen realment interessos partidistes tapats sota el nom d'aquestes entitats, a banda d'acusar que les reivindicacions estan buides de contingut. Aquest dijous ha sigut 29 de febrer, Dia Mundial de les Malalties Minoritàries, una jornada dedicada a donar visibilitat a aquestes patologies rares per tal de posicionar-les com una prioritat social i sanitària. És per això que, durant aquesta setmana, els hem explicat el cas de l'Antoni i l'Andreu, dos germans cambrilencs de 10 i 8 anys que conviuen amb una mutació del gen ADCL, una malaltia rara que només pateixen 4 persones a tot l'estat. Entre altres afectacions, no parlen, pateixen atacs d'epilèpsia i tenen un retard psicomotor important. Ho explica a Canal Reus la seva mare, Caral Guix. Són dos nens que tenen 10 i 8 anys i tenen una malaltia diagnosticada a l'Hospital de la Vall d'Hebron per un exoma, que és una prova genètica, que és una mutació del gen ADCL. Això és una sigla, no? Però realment es diu deficiència adenilonucidasa, un nom molt raro que tant de bo no l'escolté jo a la meva vida, però no s'ha tocat. La sintomatologia d'aquesta mutació és que té un retard mental important. Tenen un retard psicomotriu, ells van començar a caminar vora els 3 anys i gràcies a Déu que caminen. Després tenen l'epilèpsia, que és una epilèpsia molt complexa perquè diuen que és refractària, pot donar en qualsevol moment. I a part d'això, és la manca de parla, que no poden expressar, no tenen una comunicació de res, ni mama ni papa, no. Són dues persones completament dependents, és a dir, se les ha de fer tot. No vesteixen sols, no mengen sols, no et controla el esfínter. Vius amb por. Vius amb por. Jo és que visc amb por. Molta por. Té un sistema com uns aquí que està sobrevivint el dia a dia. Això és una passada. Jo dic que, i no vull ser també que tan extremista, no, però també de fet estàs mort en vida. No tens una vida normal, diguem així, de qualsevol família, de que pugui portar els crios a una extraescolar, que no poden sortir ni siquiera a un restaurant, perquè com que no mengen sol, jo dic que aquesta paraula me ve sobrevivint. Què tal, com està? Sobrevivint. Dins de tot el col·le engloba totes les necessitats que tenen, no? I s'ho passen la mar de bé. Van molt contents i surten que no volen sortir. Jo estic molt agraïda a l'escola perquè també ells m'ajuden a nosaltres a tenir una mica de respir. Una de les coses que tenim com a objectiu principal és tenir una visibilitat a aquesta malaltia. Tant aquestes com aquestes tantes i moltes que n'hi ha de malalties minoritàries i rares. Perquè si no les vius, ni les coneixes, ni saps què passa, ni res. A hores d'ara, un grup investigador de la Universitat Autònoma de Barcelona i l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron ja treballen per trobar una possible cura a aquesta malaltia. És per això que la família, juntament amb aquestes institucions, han engegat una campanya de mecenatge que els ha d'ajudar a cobrir el cost del tractament. Quan la família Torres Guix va conèixer el diagnòstic dels seus fills, va saber que en tractar-se d'una malaltia rara no hi havia cura ni tractament possible. Malgrat tot, els episodis d'epilèpsia els van obligar a fer moltes visites a l'Hospital de la Vall d'Hebron. Precisament va ser allà on van conèixer un grup investigador de la Universitat Autònoma de Barcelona, conjuntament amb l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron, especialitzat en l'anàlisi de qüestions genètiques. Un equip encapçalat pel doctor Miguel Chillón, que va donar esperança a la família quan els va explicar que hi havia una possible línia d'investigació. I una vegada que tens aquestes cèl·lules mare, tenim la capacitat de poder generar qualsevol tipus celular. I estem interessats en neurones perquè és un dels tipus cel·lulars més afectats en aquests pacients. Llavors, a partir d'aquestes cèl·lules mares generaran neurones
en cultius de 2 dimensions i de 3 dimensions, per generar miniòrgans amb cèl·lules neuronals, i poder analitzar amb les pròpies cèl·lules que venen del pacient, però en aquest cas serien neurones, estudiar quins són els mecanismes que estan alterats respecte a neurones que venen d'una persona que no té la malaltia, i quan desenvolupem el tractament, el sistema terapèutic, donar-lo amb aquestes neurones i veure si podem normalitzar el seu funcionament. La recerca d'una cura pot durar entre 3 i 5 anys, però si tot va bé, una sola dosi podria millorar de forma considerable la qualitat de vida dels dos germans. Aquestes investigacions es financen amb l'ajuda de campanyes de mecenatge que gestionen a través del web de la mateixa UAB, un sistema que garanteix que aquests fons es destinen de forma directa a la recerca. En total, el projecte té un cost d'uns 300.000 euros que s'han d'anar assolint en petits reptes. Ara mateix s'han recaptat 43.000 euros dels 117.000 que s'haurien d'obtenir en el primer any. A banda, amb l'objectiu de fer visible aquesta malaltia, la família ha organitzat un vermut solidari al Parc del Pescador de Cambrils per al pròxim diumenge 3 de març, de 11:45 a 3:00 PM, amb activitats infantils, espectacles, coca amb xocolata i el sorteig d'una cistella. La idea és que es puguin anar impulsant esdeveniments de tant en tant a través de l'associació Antian, impulsada per la mateixa família. Tots els cossos policials i l'Ajuntament de Reus han fet balanç de les dades de delinqüència i criminalitat de l'any 2023. Com ha passat en general a tot Catalunya, la capital del Baix Camp també ha registrat un increment d'expedients i fets delictius detectats. Tot i això, es manté per sota de la mitjana catalana. Entre els fets que més han augmentat hi destaquen les estafes i qüestions d'incivisme, com les molèsties veïnals. Els fets delictius a la ciutat de Reus durant el 2023 s'han incrementat un 9,1% respecte al 2022. És una dada que s'extreu de la Junta de Seguretat Local que s'ha celebrat aquest dimecres. Es tracta d'una dinàmica que va en consonància amb la que s'ha registrat arreu de Catalunya. De fet, la capital del Baix Camp queda lleugerament per sota de la mitjana del país pel que fa al nombre de delictes detectats per cada 1.000 habitants. De tot l'augment de delictes del 2023, el fet més destacat són les estafes, sobretot les que es perpetren a través d'internet. L'increment aquest, com deia l'alcaldessa, respon a més d'un 50% a l'increment de les estafes. El delicte que més puja, del 9% del global de fets, les estafes suposa més del 50%. Són el motiu principal de l'increment dels delictes contra el patrimoni, que alhora és la tipologia més estesa. També inclouen els furts, que juntament amb les estafes signifiquen la meitat d'aquest capítol. En canvi, s'ha reduït el nombre de delictes contra les persones i contra la seguretat viària. Entre les dades més destacades hi figura l'increment d'expedients per sorolls i molèsties veïnals, que han pujat un 171%, i els expedients relacionats amb gossos, que gairebé s'han duplicat. Des del govern de Reus s'atribueixen aquestes xifres a la col·laboració ciutadana. Abans potser no hi havia aquesta cultura d'explicar o de denunciar una situació que es veia i que és incívica, i per tant hi ha hagut un increment també de trucades, increment d'avisos, i això genera que aquesta actuació per part de la Guàrdia Urbana, no? I genera aquest increment també d'expedients. El segueix la pujada d'un 29% dels expedients oberts per tinença o consum de drogues. A l'altre cantó de la balança hi ha el consum d'alcohol a la via pública, que ha baixat un 58,5%. Durant el balanç de la Junta de Seguretat Local s'ha destacat, un any més, el valor de la col·laboració policial entre tots els cossos i, especialment, entre la Guàrdia Urbana de Reus i els Mossos d'Esquadra. Aquesta setmana els Mossos d'Esquadra han desmantellat una plantació de marihuana a Riudoms. Durant l'operatiu s'han detingut 2 persones i s'han decomissat 3.500 plantes. Tot i això, aquella mateixa nit encara hi va haver més detencions. La policia catalana ha detingut 9 persones més que han aprofitat el desmantellament per intentar robar materials. Els homes, amb edat compreses entre els 18 i els 44 anys i amb una quarantena d'antecedents policials, han estat enxampats amb el vehicle estacionat i preparats per carregar-hi ferralla, cablatges i altres materials. Anaven amb passamuntanyes i llanternes i havien forçat la porta principal amb una pota de cabra. Amb la plana de successos arribem al punt de la publicitat. Nosaltres tornem de seguida amb més notícies. Fins ara.
Benvinguts i benvingudes de nou. En snowboard, la reusenca Núria Castans s'ha emportat la segona victòria de la temporada a Geòrgia. Després del primer triomf a Verbier i una mala prova a Kicking Horse, la rider s'ha refet amb un triomf que l'ha classificat per les finals del Freeride World Tour en la primera posició. Segona victòria en tres proves, 10.000 punts més sota el braç i un bitllet per les finals a la butxaca. Amb aquest botí ha acabat la reusenca Núria Castan la seva participació en la tercera prova de la temporada del Freeride World Tour, que s'ha celebrat a Geòrgia. Tot plegat gràcies a una baixada sense errors, fluida i solvent, que ha mostrat la rider. Després d'un parell de salts inicials, Castan ha encarat la part més dura de la baixada amb molta seguretat. D'aquesta manera ha aconseguit el segon triomf de la temporada per davant de la canadenca Erin Sov i la francesa Anna Martínez. En declaracions a l'organització, Castan ha assegurat que el nerviosisme previ a la prova l'ha ajudat i s'ha mostrat orgullosa de la línia de baixada que ha escollit. Assegura que és un somni estar liderant el certamen i que el seu objectiu és acabar la temporada com a campiona del Freeride World Tour. Les dues proves finals, on només participen quatre riders, es disputaran a Àustria entre el 14 i el 18 de març i a Suïssa entre el 23 i el 31 de març. Això pel que fa a l'snowboard. Pel que fa al pàdel, aquest dimarts ha arrencat la temporada de la reusenca Ari Sánchez, que afronta el 2024 amb un repte majúscul, el de continuar sent la millor parella del món, juntament amb Paula José María, amb qui afronten la quarta temporada juntes. El primer certamen del Premier's Padel s'ha disputat a l'Aràbia Saudí. Tal com els vam explicar fa unes setmanes, Qatar Sports Investments i la Federació Internacional de Pàdel han adquirit el World Padel Tour i han creat un únic circuit principal, el Premier Padel, un certamen que ja ha arrencat amb la primera prova de la temporada que s'està jugant a l'Aràbia Saudí. Un torneig on les principals favorites per emportar-se el títol són la reusenca Ari Sánchez i Paula José María. Tot plegat després que el 2023 fos excepcional pel binomi català-extremeny. Van sumar 13 títols al World Padel Tour i un al Premier Padel, a la seu de Roland Garros, que són aquestes imatges que estan veient. Uns registres que, lògicament, van permetre que la parella tanqués l'any com a millor parella del món i sent les últimes números 1 de la història del World Padel Tour. I el repte d'enguany, per Ari Sánchez i Paula José María, no és cap altre que mantenir-se en aquesta posició de privilegi i continuar sent les millors. Un objectiu majúscul i ambiciós, sí, però el tàndem ja ha demostrat moltes vegades que estan capacitades per continuar dominant aquest esport. La temporada serà intensa, fins a 25 tornejos en 18 països i un tour final que es jugarà a Barcelona al desembre. A Catalunya es posarà punt final a un any en què Ari Sánchez i Paula José María somien en tornar a ser les números 1 del món. Cambrils tornarà a celebrar la Mostra Internacional de Jazz i Blues del 10 de març fins al 25 de maig. La programació d'aquesta 16a edició del festival portarà a la Vila Marinera una selecció del millor jazz català internacional repartida en 9 concerts. Com a novetats d'enguany destaquen un concert adreçat a un públic jove i també la projecció de documentals sobre música al cinema Rambla de l'Art. A Peles Carot Quartet, The Suitcase Brothers, Alba Careta Group o Martin Van den Brandt Trio són algunes de les formacions que participaran en la 16a edició de la mostra Cambrils Jazz and Blues, un esdeveniment musical impulsat per l'associació La Mar de Jazz de Cambrils amb la col·laboració de l'Ajuntament i que tindrà com a escenaris principals la Cripta de l'Ermita, el Teatre del Casal i el Bar Scarlet, tot plegat amb l'objectiu d'omplir la Vila Marinera d'aquests gèneres musicals del 10 de març fins al 25 de maig. Considerem que serà molt interessant per la qualitat dels artistes com per les activitats paral·leles que hem preparat. En aquesta mostra comptarem amb un total de 10 artistes, procedències ben diverses, que en la majoria dels casos són estrenes al nostre festival, i són grups d'artistes que arriben des de Cambrils, des de Barcelona, Madrid, Illes Canàries, Bèlgica i Holanda. Una edició que també incorpora algunes novetats com el segon cicle de cinema i música, gràcies a la col·laboració amb el cinema La Rambla de l'Art o el concert a l'Ateneu Juvenil amb Tito Ramírez i Les Testarudes, una proposta adreçada a un públic jove.
Vam decidir fer un concert més de nit i enfocat a un públic més jove. No? El jazz és una música que jo crec que la gent jove, si trenqués de vegades aquella paret de gel que hi ha, que faci com una mica de por, li agradaria, i el blues, però bé, és el que hi ha. I el que hem intentat és fer un concert a l'Ateneu Juvenil de dos grups més de música negra, propers al jazz i al blues, però evidentment fora d'aquests registres. Les entrades ja es poden adquirir a través d'internet. Des de l'organització també s'han posat a la venda abonaments per a 8 i 4 concerts amb un descompte de fins al 40% respecte al preu de l'entrada per una única sessió. Doncs amb jazz i blues arribem al punt final d'aquest notícies resum. Recordin que poden continuar informats a canalreustv.cat i a les nostres xarxes socials. Els serveis informatius d'aquesta casa tornen dilluns a les 2 del migdia puntuals, com sempre. Fins llavors, que passin un molt bon cap de setmana.